On també han començat les obres és al camp de futbol de la Font Verda. En aquest cas, els treballs serviran per posar-hi gespa artificial, cosa que farà que tots els camps de la ciutat amb activitat regular deixin de ser de sorra. Aquest dimarts, i tot i el mal temps, els operaris seguien treballant-hi per complir amb els terminis. Les obres tenen un cost de 341.000 euros i està previst que s'acabin al mes d'octubre.